Así tenim dues peces singulars confeccionades a la primera meitat del segle XIX, que evoquen l'herència rebuda, la transmissió generacional. Per una banda, podem veure aquest coixet utilitzat per una dona lactant que es trobava en estat de gestació. Una peça única en quant a configuració física, confeccionada en seda espolinada i seda damascada, aquest coixet mostra dues obertures a nivell del pit per poder facilitar la lactància. La excepcionalitat de la peça es troba en la curvatura pronunciada de les pales, que s'adapta al cos de la dona, facilitant la recuperació de l'estat físic de la dona durant el període de puerperi i durant el procés de gestació. Per una altra banda, mostrem una altra peça especial, aquest vestit de cristianar o volcada de bautisme, confeccionat amb la reutilització de tres mocadors denominats a la localitat de les Alcubles de Ramsdorp. Aquesta peça ha sigut testic d'aquest esdeveniment al llarg de quatre generacions de la família de los Felicios. Una peça que transcendeix les modes i que ha sigut utilitzada per última volta el desembre del 2019.